La meva motivació per fer la cursa ets tu, papa. El meu pare, Josep Lluís Xiva, era bomber de Barcelona des de l'any 1978. Fa 3 mesos que ens va deixar. Abans de marxar, li vaig dir que aquest any correria la cursa dels bombers per ell. Es va il·lusionar molt i va treure aquesta samarreta per nosaltres i ens va dir que ja teníem l'equipació. Va per tu, papa, t'ho dedico. Jo vinc molt motivat a aquesta cursa, sobretot perquè el meu objectiu principal és que la meva dona la pugui acabar. Així que vinga, tots plegats ho aconseguirem. Som-hi! La meva motivació és afrontar qualsevol obstacle de la vida amb l'ajuda de l'equip que som. Tot bomber mereix la seva especial menció i reconeixement. Avui et toca a tu. Senyor Xiva, és el teu moment. Fum-li fort! Que vai fort! Per aquesta cursa Bombers Barcelona 2017. A Cristina se le ha descompuesto esta mañana un poquito la barriga. Normal. Los nervios y la emoción. Pero aquí estamos, cerca del kilómetro 3 y dándolo todo, chaval. ¿Llegaremos? Podremos. Thank you.
meta de delante. ¿Qué? ¿Por qué corremos? Por mi padre. ¡Venga! ¡Venga, más que Chiva! ¡Vamos, Chiva! ¡Vamos, Chiva! ¡Vamos! Bombera guanyadora d'aquesta edició 2017 de la cursa de bombers, si us plau. Vamos ahí, tía, una bona! Ja! Irene Casas, un moment per la Irene Casas! Perdona. Què decías? Que a mi m'agraden els bombers del cau jubilats. Del cau de jubilats, nen. Del cau dels jubilats. Back the way. I si són del 78, millor. Says